L'any 1969, amb 22 anys, Quim Ribas va convertir un camp de 8.000 metres quadrats en un petit càmping. Tot va néixer precisament aquí, no? Que teníem un terreny, jo me dedicava a fer de pagès, i teníem una horta que estava a 200 metres de la platja, i venien els turistes a comprar verdures. I clar, els interessava veure el camp, com sembràvem, i aquí vaig veure l'oportunitat de realment dir, coi, aquí aniria bé muntar un càmping. Així és que en el juny del 69 vàrem inaugurar el càmping, amb aquests 8.000 metres de terreny, amb molta il·lusió i amb molt de treballar. Recordo que obria la recepció a les 8, tancava la recepció a les 10 i em posava en el bar fins a les 4 de la matinada, fent de cambrer, fent relacions públiques, fent shows. Va ser una època realment extraordinària. Per tal de fer créixer el negoci, va decidir desplaçar-se a les fires europees per buscar nous clients. Bueno, clar, havia d'experimentar i dic, bueno, esclar, hi havia càmpings que tocaven directament a la platja i primer omplien ells i després omplenàvem els que dèiem segona línia. I dic, bueno, vaig fer moltes amistats amb clients, que ja més que clients, ja eren amics, perquè hi havia una relació humana molt propera, i amb 2 cavalls carregat de vins i de caves vaig córrer per França, Bèlgica, Holanda, Alemanya i Dinamarca. Per a mi aquest viatge va ser com anar a la universitat, perquè vaig poder aprendre de tantes i tantes coses i parlant i tanta gent. El Solmar de Blanes va ser un dels primers càmpings que es va associar, ja que Quim Ribas sempre havia apostat per la unitat. Durant 13 anys va presidir l'Associació de Blanes, que va representar tot el sector turístic. Realment eren anys que ens necessitàvem primer per anar junts amb tot, és a dir, crear-nos una competència de qualitat, no en preus. I anàvem molt units perquè realment era necessari. I respecte a nivell local, sí, és veritat que em varen proposar presidir l'associació local i vaig acceptar i durant 13 anys varen fer grans coses a nivell local. Varen comprar una casa, vam transformar en oficines i vam crear una escola de formació. Va ser una experiència molt agradable. Vam arribar a formar 1.500 alumnes que tots els que varen aprovar els hi van donar feina, no només a Blanes, sinó a la comarca. Quim Ribas està molt satisfet d'haver estat testimoni de l'evolució del sector cap a una oferta de màxima qualitat. Ara ja s'ha jubilat i el seu fill, Josep Ribas, continua el negoci familiar. Aconseguir el que ha fet el meu pare, que va començar del no-res i a crear tota aquesta ciutat de vacances, doncs això és un llistó molt alt. I com a mínim arribar a aquell llistó, però la meva idea de futur és poder superar-ho. Amb això voldria dir que he fet les coses ben fetes i que he pogut millorar el que va fer el meu pare. El més difícil que hi ha amb el negoci, en qualsevol negoci, és mantenir els clients. I si es repeteix el cas, que es passa fins ara, que tenim fins a 3 generacions i quasi 4, doncs això també, a part que és important pel negoci, també és un motiu d'orgull que les generacions hagin anat seguint aquella tradició familiar. El càmping té actualment 72.000 metres quadrats, un gran nombre d'instal·lacions esportives, una gran piscina i un centenar de treballadors. L'any vinent se celebrarà el 50 aniversari. Home, ha sigut 50 anys realment increïble, sembla que no pugui ser, perquè és una activitat que no et deixa temps pròpiament d'avorrir-te. La gran sort que jo he tingut durant aquests 50 anys és que he tingut una dona que m'ha acompanyat i la gran sort que han tingut 4 fills, que amb aquests 4 fills hem tirat endavant i que tots han treballat en el càmping. I jo recomanaria a tots els càmpings de Girona que continuïn recolzant precisament en aquesta Junta per continuar sent la primera associació de càmpings de Catalunya i per mi també la primera d'Espanya. Moltes gràcies per aquest reconeixement.